Bona festa del seu club. I d'un rival com l'Argentina. I d'un rival com l'Argentina, clar, que no és una festa d'anar per casa. No, esportivament ja, jugar contra un rival com l'Argentina no es dona, no. Cada setmana ni cada 15 dies, no. Per tant, suposo que alguns per aquestes obligacions amb la selecció. Atenció, Sergio, la centrada, vostè el segon pal, gol! Ha rematat, posa primer amb el peu, li ha tret la pilota a Burgos. D'aquella manera que Burgos treu les pilotes i després amb el cap posa, ha matat el fons de la xarxa. La centrada de Sergio, impressionant. Boníssima, boníssima. La centrada de Sergio ha estat mig gol. Aquí tenen el senyor Brindisi amb cara d'apretar les dents, però està contentíssim. I Germán Burgos. Aquí tenen la centrada de Sergio i el segon pal, l'entrada de posa, com treu el peu Burgos. No sé ni si anava dintre, Àngel. La primera rematada... El peu de Burgos treu la pilota i després amb el cap posa acaba de matar el fons de la xarxa. Al minut... Repetidament anava topant amb la bota i la cama i el cop de Pochettino. I l'assistent ho ha vist. I marcava el senyor Llongandre. És el cinquè corna favorable a l'Espanyol, el llença Galca. I atenció perquè la rematada de Casartelli no ha arribat per ben poc i el gol! El gol de Roger García després de la sortida de Burgos, que li ha tret pràcticament del cap la rematada Casartelli, i el xut de Roger García creuat al fons de la xarxa de Germán Burgos. Em sembla que tampoc ha estat excessivament inspirat Burgos en aquesta ocasió. De tota manera, agafa l'angle de xut de Roger exactament en la meva posició sobre la gespa. I he de dir que hi havia molta gent, 350 cames. Sí, sí, sí. Aquest és l'únic hàndicap per treure-li a l'errada de Burgos, però tot i que hi ha molta gent... Triga molt. I es llança cap amunt. Doncs Roger, que té la setmana golejadora, ja va fer gol entre mig de setmana en el partit de Copa.